El concert que el 26 d'abril donarà el grup instrumental de València en Ensems proposa un panorama internacional de les músiques actuals, específicament parlant de compositors europeus i compositors espanyols en aquest cas, però que resideixen fora de l'àmbit nacional. L'austríac Reinhard Fuchs ens presenta una obra plena de subtileses, de sensualitat, d'erotisme, cuidant el so, basat en els versos d'Ungarete i La terra promesa, una obra estrena en Espanya fantàstica i molt suggerent per a treballar el so i el món sonor des d'una altra perspectiva a l'habitual. Després farem una obra d'Héctor Parra, compositor català resident en París, que presenta també una forma molt particular de veure i escoltar la música, un concert de flauta que no ha sigut estrenat en Espanya, molt interessant i també molt virtuós i amb una gran força des del punt de vista instrumental. Com a tercera obra tenim la peça de Lars Gauwart, que és un dels compositors residents, fins ara ha sigut compositor resident del grup, que ens ha fet per al grup instrumental una peça plena d'energia, de mecanicisme, de colors, de virtuosisme, una peça no exenta de dificultat, com es pot suposar, però segurament una de les peces més potents que hem tocat últimament. Una altra forma d'interpretar aquesta sutil música actual. I com a colofó, com a final d'acte de concert, farem la peça de Ramon Lazcano, una peça que també ens interessa per el tractament dels sons greus en instruments com el contrafagot, el clarinet contrabaix, proposant també una espècie de món basat en la diferència entre el màxim so i el mínim, sempre en els extrems. Ahí treballa el so actual i ahí treballa el grup instrumental. Us convidem a vindre al concert del grup instrumental perquè creguem que la nostra missió, la nostra eina és proposar la música per a tots, no sols per a músics ni per a especialistes, sinó si voleu conèixer com són el vostre temps, com està el món actualment, l'oït, la música en aquest cas també és important. Per això jo, en nom del grup instrumental, vos invite a que assistiu a Ensems i que pugueu gaudir d'una vesprada en una música que no és habitual però que no és exenta de patrimoni espiritual i virtual nostre.